és un gran aparador. Crec que el consumidor de formatge a Catalunya ha augmentat en els últims anys i és un aparador molt gran en el qual podem exposar les nostres feines més preuades, que és elaborar aquest formatge. Fer pedagogia del formatge, poder explicar el que fem, com ho vivim, i jo crec que també es nota perquè ho disfrutem, ens ho passem bé i la gent, m'imagino que també. I ser aquí vol dir que estàs present aquí a Catalunya en aquest món. Per mi Lactium també és tornar una mica a casa i sempre que ja agafo l'eix i vinc cap aquí, m'agafa així com una... I quan vam començar va ser una mica com l'aparador de nostre i de molts altres formatgers. Però sobretot venim per trobar els companys formatgers que estem dispersos per tota la geografia de Catalunya i aquí ens trobem, compartim, riem... I no només és deixar-los de tastar, sinó que pensem que també podem fomentar una cultura del formatge, que aprenguin també a fer formatge. On donem a conèixer el nostre formatge a tots els sectors, tant al públic en general com a la restauració i a la petita botiga. A mi el Lactium només me porta bons records perquè vaig tindre la sort d'estar al principi de la formació del Lactium i ha sigut veure créixer aquesta fira, no? Que era la fira que tots volíem, però al final l'hem fet.